ens van començar entre els amics, que van començar allà al bar del Mirall, allà aquí al Passeig d'en Blai, i bueno, així jugant entre uns i altres, doncs ens vam començar a aficionar, llavors ja vam començar a comprar-nos uns dardos, que bueno, que hi havia uns contrapesos, i posàvem contrapesos, semblava que tiràvem més bé, i anàvem fent coses així, fins que ja a partir del 94 ja vam començar a jugar a la Lliga. I aquest any ja serà la 19a Lliga de dardos que juguem aquí a Olot. I jo, bueno, vaig començar al Mirall, vaig anar a jugar al Verd i Sol, vaig anar a jugar a l'Escallerín d'en Bas, vaig jugar a la Corda, vaig jugar al Jove, al bar que també tenia jo, que jo tenia a la Llendars, que ja també jugàvem a dardos, i bueno, i és el que bueno, els equips que he anat jugant durant aquests 19 anys que dura la Lliga, o que es competeix amb la Lliga. També han anat a fer tornejos a fora del país, no, també? Sí, bueno, llavors des del 2000, bueno, 98, 99, ja vam començar a voltar, vam començar a anar amb els campionats i que, bueno, nosaltres amb molta afició aquí posàvem, però a la que fèiem una de rondes ja marxàvem cap a casa i ja estava. Però, bueno, a mesura d'anar fent lligues i anar competint, doncs vam anar agafant nivell i, bueno, doncs la gent de la Garrotxa, doncs estem situats a Catalunya, doncs de campionats d'Espanya, doncs igual hem guanyat ja 14 o 15. I després de campionats d'Europa, doncs també n'hem guanyat, i campionats del món, ja l'any passat vam quedar campió del món de parelles amb un americà, vam quedar subcampions del món també jugant amb Espanya l'any passat a Las Vegas, i aquest any doncs hem quedat subcampions amb Espanya jugant a Corea, fa un mes enrere estàvem a Corea jugant a dardos. Com funciona la lliga aquesta que tenim muntada? Doncs és una lliga d'equips que juguem per parelles, juga el cricket i el 501, que són els jocs que més o menys es fem servir més a l'hora de jugar als dardos. I sempre juguem en parelles. Llavors, es tracta, doncs, de comences amb 501 punts i has d'arribar a 0 en un joc. I a l'altre, doncs, tancar tots els números, 20, 19, 18, 17, 16, 15 i dianes, i el primer que tanca i té més punts, doncs aquest és el que guanya. I cada partida val un punt, i fins a 10 partides que se juguen. Llavors el resultat final, doncs, o pot ser o empat o victòria o derrota. A l'empat li donem 2 punts, a la victòria li donem 3 punts i a la derrota 1 punt. Així les classificacions són molt més competitives. El campionat de Las Vegas va ser excepcional. A més, aquest any, ara, tenim unes màquines que es classificarem també per anar a Las Vegas. Jo hi vaig anar l'any passat, com ja he dit abans, i vam anar un equip perquè vam quedar campions d'Espanya. I al quedar campions d'Espanya, doncs, tens un viatge internacional, el campionat del món. Van anar al campionat del món, i al campionat del món, doncs, jugues en competicions individuals, en parelles i en equips, en seleccions. En seleccions per Espanya vam quedar subcampions del món, tant amb triple, tant amb diana de pèl com amb diana de màquina, i després en parelles jo vaig quedar campió del món amb un que es diu Mike Phelps, que és de Miami, de Florida. El nivell que hi ha, doncs, allà hi ha tots els països del món i, clar, doncs, és un nivell important. I ara, aquest any, doncs, el mes d'octubre es fa un campionat per anar a Las Vegas. I ho fem amb les màquines Fènix. Doncs a les Fènix tenim un campionat que comença ara, aquest mes d'agost, i que durant 2 mesos i hi haurà 4 persones de tot Espanya que podran classificar-se per anar a Las Vegas, amb 4 categories diferents. On es feia? En un casino allò a lo grande? Sí, allà, bueno, allà a Las Vegas el campionat es va fer en un casino amb unes sales immenses i, clar, estava molt relacionat el joc del dardos amb el que és el nivell dels casinos. Bueno, i estàvem allà al Boulevard, allà on hi ha tot els hotels de Venècia i tot això, és excepcional, allò és una cosa espectacular. I el nivell de la Garrotxa com el veus? El nivell de la Garrotxa és dels nivells forts que hi ha a Catalunya ara. A la Garrotxa abans fèiem un campionat, hi havia 3 jugadors i deies, o guanyarà aquest, aquest o aquest? 3 jugadors. Ara tu muntes un campionat a la Garrotxa i de 30 tios que es presentin no hi ha ningú que pugui dir avui guanyarà aquest o guanyarà aquell, perquè és que la gent, el nivell és molt bo. Ens expliques el sistema Fènix, com funciona, quins avantatges té? Sí, ja, el sistema Fènix, l'avantatge que hi ha és que és molt espectacular. Només de veure la màquina l'heu de veure, perquè aquestes llumetes fa que tu vulguis jugar a dardos. I ara ha fet una injecció de jugadors nous. Ara aquí a la Garrotxa, gràcies a aquestes màquines, hi ha molts locals, per exemple, hi ha aquí a Plaça Catalunya, aquí al Qual, o aquí al Decina, que hi ha molta gent que s'està aficionant a jugar a dardos gràcies a aquesta màquina, perquè crida l'atenció.
a més és una màquina ja als nostres temps. És una màquina que té, que tu et dones d'alta a la web, que tu tens un nick, un perfil a la web, i després de tenir el perfil amb la targeta vas a la màquina i et poses a jugar. Pots jugar online amb tot el món, pots jugar a campionats també, que ara en fem un per anar a Las Vegas, vale? I l'únic que has de fer és superar, és una màquina de superació, fa que tu pugis al nivell dels darts. És, la missió d'aquesta màquina és que la gent que comença a aficionar-se als dardos realment comenci a jugar bé des del principi. És el que té la màquina. Mira, ara volem començar el dia 23, comencem una lliga de parelles d'aquest mes. El divendres dia 23 comencem ja una lliga de parelles, diferents divisions amb Fènix. Ja hem començat lligues durant tot aquest estiu cap a Roses, perquè nosaltres també organitzem competicions per tot Catalunya. Llavors hem començat a Roses, hem començat a Girona, i aquí el dia 23 comencem ja la lliga de parelles. I el que espero, bueno, és que la gent s'animi i que, bueno, jo vaig començar tirant quatre dardos amb quatre amics i vull dir, he arribat a campió del món.